Ferran. Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport en este dimecres on, com saben, habitualment parlem d'atletisme. Avui és moment de fer la prèvia d'un cap de setmana que és apassionant amb el Campionat d'Europa d'Atletisme Absolut a Pista Coberta, on tindrem tres representants de la nostra comarca relacionats amb ella. Per una banda, Quique Llopis, la gran imatge d'aquest campionat d'Europa per a nosaltres en els 60 metres tanques i una de les grans opcions de medalla per a nosaltres. També company d'ell, Kevin Sánchez, canari, però que entrena en la pista de Toni Herreros de Gandia, junt a l'altre representant, Toni Puig, que també estarà en aquest campionat d'Europa en Estambul per dos motius. Uno, per entrenar aquí que hi ha Kevin, i per l'altre, estarà amb el 4x400 on és seleccionador. Parlarem d'això en quant a prèvia i també el post d'un campionat d'Espanya on tenim medalla i on parlarem amb el entrenador de Gemma Martí, medalla de bronze en el llançament de martell amb un llançament de 60-09 per a ser tercera classificada en el campionat d'Espanya de llançaments llargs en Gavà. Sobre això i també sobre l'autonòmic Fedi parlem així, en Fem Esport. Comencem! I com els havíem dit, seguim en Fem Esport parlant-los d'atletisme i parlant-los del que ha ocorregut i del que està per ocórrer, perquè recorden que, com ja els hem dit, este cap de setmana és el Campionat d'Europa d'Atletisme en Pista Coberta, on tenim representants de la nostra comarca o relacionats en la nostra comarca de la Safor. Com sempre, per a parlar d'atletisme, tenim per ací a Juan Martos. Juan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I, bueno, encantat. Encantat en un cap de setmana que se presenta prou intens, no? Que anem molt intens, pegats, sí, a la tele, mos tocarà matinar, per cert, perquè és a les 8 del matí el diumenge, el 60 tanques, debut de Quique Llopis i, per supost, Kevin Sánchez, que ha entrat per eixa baixa de Asier. I, bueno, encantats, no?, de veure el míster allí, a peu de pista en eix. Per cert, el míster en el 4x400, que té un equipasso també per a fer-ho d'una forma fantàstica. Jo crec que és una més que possible medalla també, el relleu de 4x400. Tenim que tindre en compte que els quatre participants de relleu, si no recorde mal, està Usillos el segon en el rànquing, el quart estava Canyal, i, bueno, després tenim a Lucas Bua i tenim a Guijarro, que estan, és un quarteto espectacular. Jo crec que de lo millor que ha tingut la selecció espanyola. Tenim tres atletes per baix de 46, que és una verdadera barbaritat, i Lucas Bua, que també va estar ahí en la pomada. I tenim una gran possibilitat de medalla, inclús, per què no, soñar i buscar eixe or que li falta a Toni Puig com a entrenador del 4x400. Recordem que ja té una plata en el 4x400 i ara, pues, bueno, buscarà eixe or en el 4x400, que ja t'he dit, totes les possibilitats del món. I, per suport, la nostra base dels ballistes, tant Kevin com Quique. Parlem, per posar en contacte, d'aquest campionat d'Europa d'atletisme en pista coberta que es disputa des de demà mateix fins al diumenge. Demà començaran les proves de l'heptatlon i fins al diumenge en Estambul. I allí està, com bé deies, com a entrenador Toni Puig, del 4x400 i dels ballistes, i evidentment els nostres representants, Quique Llopis i Kevin Sánchez. En quant a Kevin i a Quique, Quique és la gran aposta d'este campionat d'Europa en les tanques, sobretot després de la baixa d'Asier Martínez, que després d'una lumbàgia discal que l'ha deixat fora totalment d'este campionat d'Europa, ha entrat Kevin, i sense Asier, bueno, la bassa espanyola no pot ser un altre que no siga Quique Llopis. Un Quique Llopis que, recordem els horaris, competirà en primera ronda dissabte a les 9:20 del matí, després la semifinal serà diumenge a les 8:35 i la gran final, com sempre les tanques, és un dels grans atractius de tots els campionats, serà l'última prova del campionat d'Europa en pista coberta, serà el diumenge a les 7:05 de la vesprada. Gran objectiu és estar, evidentment, en la final i fer un gran paper en aquesta final. Per aquí que Kevin,
Jo entenc que l'objectiu és estar en semis, intentar clavar el cap a una possible final. Passar de ronda, el primer, perquè clar, les valles parlem sempre que són molt complicades. Una valla, un tropeç, una valla... Una mira, mira a Sir Martínez en el campió d'Espanya. Parlaven del gran líder d'Espanya i de la possibilitat de medalla, que va ser campió d'Europa en el Sender Run, que es fa l'anterior campionat d'Europa. Va ser bronze en el Mundial, va ser quart en els Jocs Olímpics. Tot li havia estat a Sir. Però bueno, algun dia tenia que tropeçar. Ella ho dia, les valles són les valles, algun dia tindré que tropeçar. Efectivament, va tropeçar aquest dia perquè Quique també el va apretar més de lo que l'havia apretat fins ara. Jo crec que Quique ha perdut aquesta por escènica, Quique s'està soltant molt, Quique té molta confiança i un ballista el més important és tindre confiança, per supost. A partir d'ahir, pues primer, passar la primera ronda. Jo crec que la primera ronda, tant uno com l'altre, en principi no tenen per què tindre ningun problema. I després la semifinal, ahí sí que serà més delicat. Una, per l'horari, recordem que és molt matí. 8:35 del matí. 8:30 del matí. Hora espanyola, evidentment. Hora espanyola, allí tindràs que matinar i tal. De totes formes, les proves de velocitat per els matins, els velocistes se'ls sol atragantar, sobretot la part més càlida, la part d'Europa de l'Est no, perquè allà entrenen en mòduls, entrenen en cobert. Nosaltres no estem acostumats a matinar tant, perquè nosaltres entrenem a l'aire lliure. I bueno, necessitem un poquet del sol del dia i tal. El que més pront entrenar a partir dels 11 del matí. Ningú s'alça a les 7 del matí per entrenar a les 8. És nòrdic, sí, eh? De totes formes, jo crec que la semifinal, si no passa res, Quique no té perquè tenir ningú problema tampoc en la semifinal. Inclús, bueno, pues soñar en aquesta medalla en la final, que és l'objectiu real de la prova. Inclús perquè ara ens ha quedat una plaça més per a les medalles. Jo crec que una plaça important era Sier, per aquestes medalles, per aquest caixó. Però bueno, després tindrem a Pasqual Martí Lagarde i a altres supercracs europeus que van estar ahí segur, perquè aquesta gent sempre eixen en aquestes grans competicions. Però Quique, si no s'arruga, jo crec que va estar en la pomada segur. Atleta polac, que és un dels favorits, està el britànic Pozzi, està Martin Olagard, bueno, són molts els que... Estan des de sempre, estan des de la... A nivell mundial n'hi ha 7 o 8 atletes en Europa que s'obtenen, que van a fer-ho espectacularment, que en qualsevol moment se van a clavar en 50 pocs. Però bueno, és que Quique Llopis ha corregut en 48 enguany. A mi em va quedar molt l'atenció de dir el míting internacional de Madrid amb un Quique Llopis que en semis va fer 7:56, en la final 7:51, i amb un 7:51 queda quart. Això parla molt del nivell que hi ha a nivell mundial, a nivell mundial de les tanques. 7:39 va fer el campió en el míting internacional de Madrid, que és una marca espectacular. I bueno, i també ha de mirar a llarg plaç al 2024, que és el que li espera també en aquests Jocs Olímpics, en el que segur que estarà en el 100 tanques. Anirem comptant, com sempre. Jo crec que hi ha una aposta que és, si Quique està en 50 pocs, va estar en el caixó. Jo crec que les medalles estaran, el guanyador de la prova estarà al redor de 40-45, 45-50 estaran les medalles, inclús, per què no, 52-53. Fer el 7:51 de la final, vols dir que és medalla? Segur. I això posa l'atenció. Jo crec que és molt difícil. I per què no somiar en superar la seva millor marca personal i fer record d'Espanya individual? Ojito, que podria ser. Podria ser, podria ser, tot pot ser. Una dècima té ara, Soles. És una gran competició i jo vaig parlar amb Toni, Toni, com es veus, com arriba? Arribarà millor inclús que el campionat d'Espanya. Estan entrenant molt bé en Orense aquests dies i en el mòdul d'Orense i està en tota la confiança del món. Quique jo crec que s'ho ha cregut i ara falta eixa goteta que li falta en el seu currículum, que és una gran medalla en un campionat europeu o internacional. Jo crec que seria l'acabós. Seria el gran moment de Quique Llopis. Com deia, parlarem sobre ell a través de les nostres xarxes, tant en Facebook com en Twitter, Ser Deportivos Gandia en Facebook i @DeportesGandia en Twitter, contant l'última hora d'este campionat d'Europa, ja ho saben, i també així, com no en fem esport i en la ràdio de la cadena SER. Però vull que seguim informant també, perquè el cap de setmana passat van tindre moltes coses. La més destacable, possiblement, eixa medalla de bronze de Gemma Martí en el campionat d'Espanya de llançaments llargs que es va disputar en Gavà, 60-09, superant la barrera de 60 per aconseguir en llançament de martell una nova medalla per a Gemma Martí. Campionat d'Espanya absolut i Gemma pujant a aquest tercer escaló
en el llançament de Martell, 60-09, repetisc, l'atleta de l'Agrupació Atlètica de Catalunya que entrena Juan Viscolano. Ara en uns moments sentirà l'entrevista que hem entès aquest matí també amb Juan Viscolano, una grandíssima marca per a Gemma, evidentment. Important que Gemma estigui una altra vegada per dalt de 60 metres, que no és fàcil. I bueno, el Campionat d'Espanya de llançament llarg d'hivern és una data complicada, perquè nosaltres normalment la temporada sempre se planifica per a l'estiu, per a l'hivern lliure, a partir de juny. Les lligues es comencen a partir d'abril, maig, que ja tens que estar fino, perquè Gemma, recordem que un any canvia de club, ja no està en el Futbol Club Barcelona, estarà en l'agrupació de Catalunya, i bueno, i crec que el Martell és una prova que, llevant dels dos o tres top temps que estan per dalt de 60 metres, no n'hi ha molts atletes que passen de 60 metres. I jo crec que Gemma, en aquest sentit, sempre han parlat molt bé d'ella, però és una xica que se sacrifica molt, que treballa molt, que entrena molt, i que està ahí en la pomada sempre. No sabien res de Gemma durant uns mesos i pum, el caixó del Campionat d'Espanya. La veritat que és una grandíssima marca, i Gemma Martí, de nou, medalla nacional absoluta, medalla de bronze. Tenim també en l'atletisme Gandia Alpesa medalla autonòmica, no? Sí, el Pablito, que el van portar un dia al nostre programa, Deportivos. Si recordeu, Pablo és una de les grans esperances del Club d'Atletisme Gandia i de joves atletes que estan un poquet en aquest círcul del grup d'entrenament de Toni Puig, pues cada dia pujant una escaleta, i bueno, i ha arribat al moment que ha baixat ja per fi de 52 segons, ha fet 51-53, l'ha pegat un mos considerable, venia d'un 52-28, crec que tenia, de marca personal, i ha baixat pues, quasi un segon la seva marca personal en aquesta final del Campionat de la Comunitat Valenciana juvenil. I bueno, és un altre xaval que està currant molt, que està entrenant molt bé, que és jove i que està amb molta gana, i que per fi, pues, bueno, aquest esforç, aquest sacrifici d'hores d'entrenament s'està ben recompensat. I bueno, 51-53, medalla de plata, i bueno, i en esperances de poder estar en el Campionat d'Espanya juvenil en Salamanca l'11 i el 12 de març. Que bueno, és un objectiu molt bo. En no res estarà competint també en les lligues, en el 400 tanques, perquè és un atleta de 400 tanques. I bueno, a complir en el dia a dia i en continuar treballant i en considerar-se un bon atleta. Parlant de les lligues, en breu ja han eixit els estadillos de la Lliga Nacional de Primera Divisió, on està en categoria masculina el Gandia Alpesa i en masculina i femenina el Safor Teica. Ja han eixit els estadillos, en molt breu eixiran ja els calendaris de les tres jornades de la Primera Divisió Nacional. Segurament la setmana que ve jo crec que ja els podrem contar, a part, segur, de la medalla, esperem, de Quique Llopis, este calendari de la Primera Divisió Nacional, que està a punt de disputar-se i a punt de deixar estos calendaris. Important seria que Gandia tornarà a tindre la competició de... Sí, 16 d'abril, crec que era la primera competició, i si tenim sort i mos toca una lliga en Gandia, doncs podrem gaudir tots d'aquesta competició nacional, en clubs nacionals, i els dos clubs de la ciutat de Gandia disfrutar d'aquesta competició tan esperada. Precisament, parlant del Safor Teica, ja per anar acabant, també tenim d'este cap de setmana campionat autonòmic juvenil en pista coberta amb tres medalles per al Club Atletisme Safor Teica. Aconseguia medalla de plata Candela Dàpia en pèrtiga amb una marca de 3:35. També era medalla de bronze Camila Estrebou en els 60 metres llisos amb un 7:85, i Sílvia García Gasulla acompanyava en el pòdium a Candela en pèrtiga en una medalla de bronze i una marca de 3:15. Eren les tres medalles que aconseguia en el Safor Teica este campionat autonòmic en pista coberta. I també campionat d'Espanya Màster, sí, d'este cap de setmana, també amb medalles relacionades amb el Safor Teica en els llançaments llargs. Recordem que este cap de setmana n'hi ha hagut dos campionats d'Espanya Màster, que ha sigut la copa de Màster en la que va estar Laura Collado, la nostra companyera del Club d'Atletisme Gandia, en qualitat de cedida en el Playas de Castellón, que van fer bronze en el campionat d'Espanya per equips, val? Playas de Castellón en Antequera. I l'altre gran campionat, del qual m'alegre moltíssim, que és de Naro Rey, que bueno, és company nostre. Naro Rey, que és realment del Playas de Castellón, sí, però que entrena amb Pepe Clavier en la pista Toni Herreros, i que va ser campió d'Espanya en llançament de martell i auger, 33-52, en categoria màster 65, i medalla de plata en llançament de martell pesat en 13-38. Efectivament. Un grandíssim general.
Carmelo Rey, ¿eh? Es un atleta brillant, fantàstic, crec que és un atleta màster, però de totes formes ha passat una grave enfermedad durant aquests mesos, ha estat recuperant-se, ha estat passant-ho molt mal, i sin embargo, mira, ahí, jo quan el veia a la pista he dit, Naron, encara tens ganes de vindre a entrenar, encara tens aquesta il·lusió del xiquet. I efectivament gran part de la seva recuperació és gràcies a aquesta motivació. Ell ho dia, i el metge que n'està tenint fent tota la rehabilitació d'aquesta enfermetat, d'aquesta dichosa enfermetat, ho dia, diu, gràcies a l'atletisme estic així, estic recuperat i està tal, o sea, lo important sempre que li diem al deport, però és que el deport és bàsic, no? En la capacitat psicològica d'un per a millorar-se una enfermetat com està tan grave i arribar a aquest colofó, no? De dir, després d'un any horrorós de la meva vida, en el qual ha pogut tindre un peu així i un altre allà, i sin embargo ha acabat l'any en un caixó d'un campionat d'Espanya, o sea, què més se pot demanar, no? Este senyor és un espectacle. Enhorabona també per a Genaro Rey i també, ja per acabar, per a Elena López, que també va ser medalla d'or en llançament de disc del Club Atletisme Saforteca en la categoria de F40, Masters 40 en femení, amb un llançament de 37 metres i 43 centímetres. Enhorabona també per a eixa medalla d'or, campiona d'Espanya màster de llançaments llargs. Este cada setmana tant el campionat d'Espanya màster, que competiran a nivell individual, estarà el nostre amic Beni, Laura Collado i Juan Cristóbal en marxa, els atletes màsters del Safor, i la veritat és que bueno, també tenim un elenco de grans atletes, sí, de màster. Totes les edats al final. Que estan ahí donant-nos aquestes alegries, no? Perquè això és l'altra part de l'atletisme, no? El de la il·lusió. Així és. Bueno, pues Juan Martos, moltíssimes gràcies, com sempre, una setmana més. A vosaltres, per convidar-nos. Moltíssimes gràcies. El que podem fer, com dèiem, és anar a sentir aquesta entrevista que hem mantès aquesta matí amb Juan Viescolano, entrenador de la Garbí Throws Academy, sobre, entre altres coses, la medalla de bronze d'este cap de setmana de Gemma Martí. Estem amb Juan Viescolano, entrenador de llançaments del Garbí Throws Academy, del Club de Correr del Garbí, i en concret Gemma Martí, que com dèiem ha guanyat aquesta medalla de bronze este cap de setmana. Molt bona vesprada, primer que tot. Bona vesprada. Bueno, sobre ella, 60-09, medalla de bronze en campionat d'Espanya absolut. Bueno, m'imagino que molt bona actuació de Gemma Martí, no? La veritat que dins de les circumstàncies que ha passat durant tot l'hivern ha sigut un resultat boníssim, el considerem així. Ella ha tingut uns problemes físics durant els mesos previs al període competitiu de l'hivern, i la veritat que no estàvem preparant en absolut aquest campionat, vam decidir que anàvem directament a preparar el d'estiu, però evidentment sempre agrada competir en hivern, no ve mal, també a nivell mental, i vam decidir anar a competir. Va descansar aquesta setmaneta i bueno, Gemma va tirar de protocol tècnic, i la veritat que li va eixir una molt bona competició. Ella portava 57 metres, havia competit dues voltes, la millor en 57 metres, va aconseguir en el primer llançament 59 i en el segon 60, i bueno, a partir d'ahir es va arriesgar i no li va eixir, però bueno, una medalla de bronze que sap molt bé després del dur hivern, i bé, contentíssima ella, i jo com a entrenador evidentment també. Una medalla de bronze en un nacional absolut, a pesar que siga en hivern, no? I en llançaments llargs, evidentment, sempre sap bé, no? Acabar una època, la d'hivern, en una medalla, encara que no estigui preparada. M'imagino que en la part anímica per a Gemma Martí i per a vosaltres és molt positiu. Evidentment és un campionat nacional, els campionats sempre es va a intentar aconseguir medalles o posicions. En aquest cas van comptar en que la màxima exponent, que és Laura Redondo, arrastra una lesió molt llarga en una operació per enmig i de més, entonces van veure la possibilitat d'estar ahí dalt. Evidentment, tot això s'ha d'intentar aprofitar, que les medalles en un campionat d'Espanya absolut passen molt poques voltes en la vida, costa molt aconseguir-les, i bueno, sempre que es aconsegueix una medalla, l'alegria és immensa per part de tots. Com està ella després de... Evidentment contenta, no? Però com està ella després d'aquesta medalla, després de no haver-la preparat i haver-la aconseguit, i ja de cara també als propers mesos? Pues està molt motivat, això és la veritat, perquè ha aconseguit una marca que passar la barrera de 60 metres per a ella sempre és molt important a nivell anímic, i bueno, està totalment motivada per a la temporada d'estiu, que esperem que faci marca personal i pugui lluitar, per què no, per una medalla de plata, o bueno, jo espero que es millori Laura Redondo, evidentment, però si no, intentar lluitar per tot.
La setmana passada precisament també parlàvem en l'altre atleta que entrenes tu, en Judit Prats, que aconseguia eixa medalla també en l'absolut en pista coberta, també sobre Ainhoa Martínez. Bueno, està seguint una bona temporada d'hivern, no? Sí, la veritat que sí. Nosaltres som un grup que no solem preparar en excés les temporades d'hivern, perquè, bueno, ho vam decidir així fa molts anys, però ens agrada competir, afinem una miqueta. I bé, la veritat que està eixint una temporada d'hivern boníssima a nivell de resultats, a nivell de medalles. Judit va aconseguir també el bronze, que veig que estiguem aficionats a aquesta medalla. Ainhoa també va aconseguir una posició de finalista. La nota negativa va ser que no van poder comptar en Quim, en el Campionat d'Espanya Absolut, perquè bueno, van operar del colze, però bueno, sí, està sent una temporada. Falta el Campionat d'Espanya i en ser més llars de menors, que també estarà Aina, estarà Dani Jiménez, esmartillistes de cara a l'estiu. La veritat que està sent una temporada molt, molt positiva de moment, si no es trenca. Efectivament, i ara de cara a l'estiu, de cara a l'aire lliure, m'imagino que optimistes, no? Com bé deies, buscant medalles Gema, buscant deixar possible medalla de plata o inclús, perquè no, algo més. Judit i Ainhoa, també els menors. Quin hivern, quin estiu ens espera? No sé, m'encantaria dir-te, si ho sapiera, que un estiu molt bo, però bueno, això mai se sap. Nosaltres sempre preparem els campionats nacionals, per això n'hi ha que fer-ho bé en els autonòmics, que són 2 setmanes antes. La gent està entrenant, tot el grup està entrenant en moltes ganes este any, a nivell físic estan increïbles, a nivell tècnic hem millorat molts aspectes, i jo sóc el primer que està motivat de veure com treballen, i jo espero que hi cau una molt bona temporada. També volia preguntar-te, aprofitar per a parlar dels Paralímpics, d'Héctor, de Quim, inclús de Míriam, que sé que ha passat una mala ratxa i està en plena recuperació. Precisament això, com estan els tres? Pues estan molt bé. Héctor li van donar l'alta deportiva fa exactament 3 setmanes. Està entrenant sense cap tipus de problema ni impediment. Està llançant molt bé. Hem aprofitat tots aquests mesos previs en el que estava fent la rehabilitació per a treballar aspectes que normalment no tenim temps a treballar. I bé, molt bé. En el cas de Quim, la veritat que després de l'operació, al cap de 2 setmanes estava començant a llançar. La preparació específica ja ha començat. Ens queden 9 setmanes per al Mundial. I bé, optimistes com sempre en ells dos, saben que són uns luchadors i que intentaran anar per les medalles, inclús per marques personals. Tema Míriam, pues bueno, Míriam està un poc en una situació diferent perquè segurament canvia de categoria, això implicarà segurament un canvi de prova. Ainhoa està treballant molt per a que s'adapte lo antes possible, però bueno, en aquests moments continua en Madrid en la rehabilitació de la seva enfermetat, però bé, també optimistes, ella és una guerrera i segur que ho trau. L'hem vista, no? No sé si ha sigut avui o ahir a través de les xarxes socials, en una javelina, m'imagino que és el canvi de prova del que parles, no? Exacte, bueno, és una de les coses que està barallant-se ahir. Va estar el divendres passat així, entrenant en Ainhoa, va vindre a fer una sessió tècnica per a fer unes proves d'ajust de la caïra i demés, perquè ara ha de llançar sentada. Però bueno, sí, ella està motivada. Ella, tot el que siguin les novetats, li agraden molt. Ainhoa està una miqueta ben marejada, igual que jo, però bueno, és normal, és normal. Els canvis radicals sempre costen, però bueno, ja el dic, en les ganes que té ella i en lo positiva que és, segur que ho trau. El gran objectiu, per tant, del 2023, com dius, són eixes que passen aquestes 10 setmanes i estar en el Mundial, no? Que, com es prepara i què esperem d'aquest Mundial? Bueno, és el Mundial previ als Jocs Paralímpics de l'any següent. La veritat és que en el tema de Quim i Héctor tenim la ment posada totalment en els Jocs de París. Evidentment, anem a preparar el Mundial, intentarem fer-ho el millor possible i assegurar la plaça ja per als Jocs, que és el més important en aquest moment. Però bueno, sí, intentarem, tenint en ment que van a tindre un any molt dur l'any que ve preparant els Jocs, anem a intentar anar a per totes al Mundial, com sempre. Quim no ha sigut mai campió del món, sempre ha tret plata, bronze i tal, entonces ell té l'espineta aixa clavada, vol intentar guanyar, a veure si es recupera bé, i en el tema d'Héctor, pues lo mateix, intentar plantar cara a l'anglès, que és el que sempre es posa les coses difícils, però bueno, en principi, aixa és la idea, anar a lluitar per tot al Mundial i assegurar la plaça per als Jocs. Juan Mijolano, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. And...
També volem parlar d'eixe campionat autonòmic FEDI, és a dir, de la Federació d'Esports per a Discapacitats Intel·lectuals, que tindrà lloc este dissabte així a la pista Toni Herreros de Gandia al Poliesportiu Municipal. Un campionat organitzat, entre altres, per el club de córrer El Garbí i que va ser presentat ahir mateix a la sala de premsa de l'Ajuntament de Gandia, per una banda per la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, per Lídia Morán, també per Ximo Gisbert, president de la Federació Espanyola d'Esports per a Discapacitats Intel·lectuals. També estava la coordinadora esportiva del club de córrer El Garbí, Ainhoa Martínez, així com Celia Mestre, directora tècnica de la FEDI. Sentim declaracions d'esta presentació que ens conta com serà el campionat autonòmic d'este dissabte, que començarà a les 10 del matí, acabarà a les 2 de la vesprada i comptarà amb al voltant de 100 esportistes de 20 modalitats esportives diferents. Tindrem al voltant de 100 participants a la nostra ciutat este dissabte, serà el dissabte en horari de matí, i des de l'Ajuntament de Gandia un poc també anem a donar-los la benvinguda a tots els esportistes, donant-los un detall per part de la ciutat en una bolseta de Gandia que ens facilitarà també el Departament de Turisme, i sinó també que els esportistes pues, es tinguin ben rebuts i que tinguin un record de la nostra ciutat. Esto es un punto más en el que ponemos nosotros en la ciudad de Gandia con el tema de la discapacidad y el deporte, que es lo que nosotros defendemos y siempre hacemos, y en nuestro caso participarán tres atletas, Edgar, José y Antonio, en pruebas de carreras, y esperamos que disfruten de la competición tanto los participantes como los espectadores que vengan a verlo. I fins així el Fem Esport d'este dimecres amb tot l'atletisme d'este cap de setmana i del que ve. Demà tornem, com sempre, amb més Fem Esport, en este cas, amb un debat sobre bàsquet. Serà tot demà. Molt bona vesprada i fins demà.